Homenatge a l'Exposició Universal de 1888. 1991. Obra d'Antoni Clavé. Parc de la Ciutadella. Homenatge a l'Exposició Universal de 1888. Obra d'Antoni Clavé situada al Parc de la Ciutadella per commemorar l'Exposició Universal de Barcelona celebrada el 1888. El monument fou inaugurat el 23 d'abril de 1991. Homenaje a la Exposición Universal de 1888. Obra d'Antoni Clavé, situada en el Parc de la Ciutadella, para conmemorar la Exposición Universal de Barcelona celebrada en 1888. El monumento fue inaugurado el 23 de abril de 1991.